Hola, som un grup d'alumnes de Treball Social de la Universitat de València, cursant el mòdul d'investigació en sistemes del benestar social. I aquesta píndola tractarà de la divulgació científica. En primer lloc, anem a explicar què és la divulgació científica. Aquesta consisteix en un conjunt d'activitats que s'interpreten i produeixen coneixement científic a l'abast de totes les persones. A més, l'interès en els descobriments científics, les teories i els nous coneixements científics de l'actualitat. I per tant, per què és tan important? Pues és molt important perquè promou la curiositat científica i a més vol fer partícipe d'aquest a la població. Per tant, fa forma el pensament crític de la població. I a més, també activa pràctiques de cura de la salut, del medi ambient i de la qualitat de vida. I per últim, també crea el context polític, social i cultural d'aquests nous coneixements científics. Sí, i a més, la divulgació científica es pot fer en articles científics, en exposicions, en conferències orals i en mitjans de comunicació.